entranyes del Teatre Poliorama amb un gran actor, amb en David Olivares. A veure, estem per motius obvis. Primerament, com a actor, com a persona. La gent et coneix per la televisió, com a Polònia. Ara amb el musical aquí al Teatre Poliorama. Però a banda, com et ve la figura d'actor? O sigui, com et ve? O sigui, ja de petit... ja volia ser actor... Val. Sí. Mira, jo recordo que va ser... els meus pares em van portar, amb el meu germà, que era més petit, 3 anys més petit, m'han portar als cinemes Urgell, que ara ja estan tancats, a veure En busca de l'Arca Perdida, la pel·lícula de l'Spielberg d'Indiana Jones. I jo tenia 8 o 9 anys. I al veure-la, ostres, la primera vegada que anava, vaig dir, carai, jo vull fer això. Jo vull fer el que està fent aquest home. No el Harrison Ford, sinó fer cinema i pel·lícules i actuar. I llavors, parlant amb els meus pares, em van dir, sí, tu fes el que vulguis, però acaba cou, i ja està. I després ja veurem, pensant que se'm passaria la dèria. I llavors vaig començar a fer BUP, cou, i a Mataró, que és on feia el BUP. Per qui no ho sàpiga, BUP és el que ara és ESO i una cosa d'aquestes. Exacte, sí. Total, que em vaig apuntar a Mataró amb un curset de teatre, a Mataró, que feien, d'acrobàcia, i després vam fer uns cursos més endavant de primer i segon nivell abans d'entrar ja a l'Institut del Teatre, que ho vaig provar 2 cops, em vaig presentar amb 17 anys, no em van agafar, i després em vaig presentar amb 24, i sí que em van agafar. Però ja volia de petit ser actor i fer això, sense saber si triomfaria o no triomfaria, que això del triomfar és una mica relatiu, però vaja. Aquí és el que anava a dir, o sigui, tu bé ho apuntes, perquè per exemple et va costar 2 o 3 cops entrar a l'Institut del Teatre. No tothom arriba a ser David Olivares, en aquest cas, està a la tele, al capdamunt, el seu personatge públic, interpretant, ara sí, per exemple, el David Fernández, o altres, amb Cracòvia. Molts personatges ens podríem perdre amb els personatges que pots fer. Amb quin d'ells et casaries? O sigui, et sents més còmode? Normalment em sento més còmode, o sigui, m'agraden tots, però em sento més còmode amb els que has proposat tu. Per exemple, amb el de Tomàs Molina, és un que em sento còmode, amb el del Jordi Grau, que vaig proposar jo, amb els que creus que et surten una miqueta millor i te n'en surts, no? I els hi pots donar un punt de vista diferent. N'hi ha d'altres personatges que també te'ls estimes molt, que han sigut el que jo dic que són els encàrrecs, no? T'hauries de mirar, des de direcció de minoria absoluta, et diuen, t'has de mirar tal o t'hauries de mirar aquest, que necessitem aquest personatge, o aquest altre, no? Com per exemple el Felip Puig, o aquests van ser encàrrecs. Llavors te'ls mires i intentes trobar-li alguna cosa i buscar i crear una mica de personatge, no? Perquè també sempre dic que el Cracòvia i el Polònia ja està ple d'actors molt bons i d'imitadors molt bons. I quan l'imitador també és actor, a veure, l'imitador fa d'actor i l'actor fa d'imitador, no? És una simbiosi, és una cosa molt estranya, és una barreja estranya, però vull dir, jo, per exemple, dic de mi mateix que jo no sé imitar, en tot cas podria defensar-me fent personatges o intentar acostar-me una miqueta a la veu, però vaja, cadascú té el ventall de veu, no? D'agut a greu, i pot fer X veus. I li poden sortir millor o pitjor, però vaja, n'hi ha imitadors com el Pep Plaza, Carlos Latre, Oriol Cruz, que per mi tenen una gola o unes cordes vocals privilegiades. A banda de tot això, per exemple, fent de Tomàs Molina va ser el privilegi de les campanades. Sí, es va estrenar a l'octubre, es va estrenar el personatge a l'octubre i per cap d'any d'aquell mateix any ja fèiem les campanades. Va ser un bombazo, en 2 mesos i mig ja vam, no sé, per mi va ser un plaer fer les campanades per TV3 al meu país, vull dir, va ser molt, molt divertit. I a més amb ell, vull dir que també tenia la seva conya. Un altre personatge que suposo que t'han parat pel carrer i que l'has comentat aquí a l'entrevista és el Felip Puig, perquè en aquell moment estava era conseller d'Interior. Era conseller d'Interior i candent en tema d'actualitat. Sí, amb el Felip Puig, alguna vegada també un parell de Mossos d'Esquadra em van parar, no diré per què, però i em van saludar com si fos el conseller, no? En plan conya, evidentment. I sí, vaja, sempre em preguntaven, on tens el bat? El bat de beisbol, que era l'arma que feia servir, arma entre cometes, era l'utensili que feia servir el Polònia, no? Sempre. Amb el Felip Puig sí, em van reconèixer bastant també, els feia força gràcia. Vull dir, va ser un d'aquests exemples
que t'encarreguen i va triomfar, no sé si va triomfar, però vull dir que sí que va tenir una mica de rellevància, no? I també has donat peu també amb el federalisme, amb el sentit de... Sí. Que jo crec que és un dels personatges que se t'escau molt. O sigui, no sé... Sí, el Pere Navarro. El Pere Navarro. Sí, perquè, bueno, el faig... Bueno, almenys el que faig jo és un loser, no... Però el fas molt poètic. Sí, molt naïf, no és pobret, Sí. vull dir, que faci... Sí, és com el pallasso tonto, però que té bon cor, no? El que faig jo, això no té res a veure, que jo no conec el Pere Navarro personalment i per tant no... Però vaja, a mi em dona aquesta sensació i, bueno, m'agrada molt fer-lo. Dels polítics, futbolistes i etcètera, alguns els has conegut? Imitador... Sí, persona... he conegut, per exemple, el Jordi Grau, molt bé, el Xavi Torres, que són periodistes esportius, el Jordi Rovirosa, també, i molt bé. El Tomàs també l'he conegut, el Felip Puig també l'he vist un parell de cops i ens hem saludat, el Jordi Hereu, i bé, normalment la gent que imites s'ho pren bé, amb esportivitat i amb fair play, que és el que toca. També suposo que al ser figures públiques doncs és el que toca, no? També he arribat a sentir que si no surts al Polònia no ets ningú en el món dels imitats, no ho sé. I ara per ara el candidat que està una mica de moda, o polític que està una mica de moda, sobretot amb les masses i amb el jovent, que és el David Fernández, que et toca a tu imitar-lo. Em toca al teatre i a la tele el fa molt ben fet també el Cesc Casanovas, un crac. Sí. I aquí al teatre Sí, doncs bueno, el defenso jo, sí, el Polònia Musical, sí. A Polònia. Home, a mi m'agrada molt també fer-lo, és molt divertit també, perquè està a la cúpula dels polítics, no?, d'avui en dia, però també la imatge que té i la manera de fer és una mica antagònica, no?, al que estàvem acostumats. Bueno, molt bé, estic molt content. I ara sí que una altra cosa, entre el teatre i la televisió, què et quedaries? Teatre, televisió... A veure, la tele és molt xula, és que les dues coses em quedaria, perquè el teatre és més romàntic, és cada dia, no hi ha rècord, vull dir, pots... Si ho fas cada dia és diferent, no? Amb la mateixa partitura intentes interpretar-la igual, però sempre passen coses. I amb la tele, evidentment, és tot molt més comprimit, però vaja, els horaris són diferents, és al matí, tens les tardes lliures, pots estar amb la família, totes dues coses tenen parts que sí, parts pros i contres, però vaja, jo crec que em quedo amb els dos. Una miqueta més amb el teatre, jo. Una mica més amb el teatre. Una miqueta més amb el teatre, sí. El punt romàntic. Soc un romàntic. Com romàntic ha quedat l'entrevista. Gràcies, A tu, Ivan. David. Una abraçada. Gràcies. I això ho passes per la ràdio, vale. Em pensava que això ho transcrivies i ho escrivies en una revista o alguna cosa. No. S'ha gravat? Sí.